L'alcaldessa de la Pobla, junt a altres regidors de l'Ajuntament, han participat en les jornades coordinades per la Generalitat Valenciana a la localitat alemanya de Barleben. Es tracta d'un municipi amb una forta implantació industrial i, segons ha dit l'alcaldessa, amb interès per establir contactes amb pobles com el nostre per poder mantenir relacions econòmiques i de mà d'obra. Per a nosaltres el més important era el tema de la mobilitat de treballadors, estudiar la possibilitat en junta d'ells de que n'hi haguera gent que poguera desplaçar-se allí a treballar i també, siguent més ambiciosos, el tema de turisme empresarial en el que fem és ficar en contacte empreses d'allí en empreses d'ací, en empreses de la Pobla, que puguen aprofitar sinergies i en això perquè puguen portar parts de la producció o simplement vindre ací a invertir en una nova empresa, o sigui, buscar al final noves oportunitats de negoci que generen empleo en la Pobla de Vallbona. Esta visita és la segona trobada entre els dos municipis. S'han vist les zones industrials d'una localitat amb 10.000 habitants, però amb més de 600 empreses i que és motor industrial de la regió. L'objectiu principal és que les empreses de la Pobla puguen contactar amb elles i que es pugui ocupar mà d'obra. La visita ha sigut molt fructífera, anem a concretar els temes a partir, com ja dic, a final de mes, principi del mes següent, i a partir d'ahir anem a fer tot el possible per a que aquests objectius que se van a firmar en aquest conveni siguin una realitat. Jo crec que aquest projecte pot ser no diria dels més, sinó el més important d'esta legislatura, que faria possible aconseguir puestos de treball per a la gent de la Pobla, siga en mobilitat, siga desplaçant-se allí, o bé siga generant oportunitats de negoci que facin que les empreses tinguin la capacitat de contratar noves persones en les seues plantes. La pròxima reunió amb representants de Barleben tornarà a ser a la Pobla en unes setmanes per coordinar polítiques de cooperació.